ka shtatë dhe kësë të festën, i këshurë të në mesën e esë në shtatë së në e mësërë të me gjëshurë. I që në këshurë në kërë që këtë të në ti, në shobre këtë sanë në pashtu, të jenë në kërëtër në, multisi më shtarë është të tika së të cërës është përëzionës dhe në kërëri, si ki kurëtës, gjahë me përëmjerë në uajnë e fejtë të cërë përgota në të me fejtë, Mirau que estava pensant en aquest regió de tantes expressions que alguns en fan mentre nosaltres estem allà marcats esperant d'entrar també a la plaça on venen gent d'altres països i catalans i castellans i d'altres i diuen quina certa experiència creient que hi ha en aquesta festa, com es que costellers. I mirau que estava pensant que aquesta festa que per molts podria resultar una cosa estranya, se fa només que nosaltres mirem ara aquí els queixets. Jo crec que nosaltres podem veure que té una ressonància moltíssim important. Mirem si mirem, no sé si per mi bé, que ho ha fet perfectament. El que no ha fet que no és altra cosa que intentar proclamar que es vol la tenir festa perquè no fa una festa qualsevol, sinó que fas la festa del nostre sant patró, que cantaràs per a tothom. I aquí es guanten les seves notes i la seva qualitat musical. Us està explicant que el nostre poble té les seves arrels amb ell. Si mirant també el sobreposat, nosaltres veiem com tragina aquest patró a on està encerclat com a Roma central, s'aposta un patró, s'aposta un patró, i un signe que és un guinevet on moltíssima gent també diu que és que vol dir que hi hagi aquest guinevet a les seves mans. I nosaltres contestem que això és el signe d'esmertir. Aquella persona que va ser incondicionada en proclamar la bona nova de que els pobles havien de viure en pau i que la pau profunda seria ens el trobant sempre Déu. Si no nos mirem les queixies baixades, nosaltres veiem amb ells algunes qualitats que potser que són essencials a totes aquelles persones que són cristianes. Aquell que sembla que no ho sap prou bé el Tomeu, aquell que sembla que ha de tenir paciència i ha de viure risc. Mirem nosaltres també proclamant el nostre patró, han de tenir paciència i han de viure a risc. Han de tenir paciència perquè demanen aquestes coses que són profundes, no es fan mai clar, i que proclamar Déu que ens aprofundirà en el més profund no pot ser mai una explicació ràpida entre nosaltres. I nosaltres hem de veure que hem de viure en risc perquè aquests resultats no pertanyen a la lògica humana, sinó que pertanyen a el que Déu vol, i nosaltres hem de viure confiats en Déu, separant a tota cordialitat allò que el nostre cap proclamar i allò que el nostre cor nosaltres diguem. Si mirant també és queixer casat, nosaltres podem veure com és important les diverses famílies que hi ha en el nostre poble de cara a intentar transmetre aquestes arrels. Retallar-ho de moltes coses que segur que són interessants, però intentar-ho explicar també la història d'aquest poble que tots estimem tant, que té les seves arrels amb aquesta aposta incondicional que va viure per Crist fins al seu final, que va ser el seu partit. Intentava fer família, intentava estimar la diversa parella, intentava estimar els nostres fills, intentava transmetre valors. No intentava mai viure una manalitat entre vosaltres, sinó allò que nosaltres en tenim essencialitats, allò que és el més important que hi ha en la nostra vida. Si mirant la queixa malta, jo tenia present unes paraules que deia el vostre pare a la revista de Ferreries d'Ara. Segons
la nostra festa. I jo diria, es parla que representa i com es xerrava entre nosaltres aquestes diverses maneres de viure la festa, la feina, les idees, la nostra fe. I ella ha de ser sempre aquest qui coordini aquesta varietat entre nosaltres. I amb aquest coordinar i amb aquest respectar, jo crec que es fa, no sigui creient, que no sigui creient, sempre en les seves actituds que demostren tenir un gran esperit a l'Evangeli. Intentar mantenir des de saber des d'aquesta varietat, diàleg i consens, jo crec que això és fenomen d'aquella persona que no canta, aquella persona que sap que l'autèntica veritat no és mai conceptual, sinó que sobretot dins l'Evangeli és cordial. Nosaltres no creiem unes veritats tòriques, sinó que creiem unes veritats cordials, que és l'amor. I això és el més important que hi ha dins les pàgines bíbliques. I els que aixequen allà, que representen aquella certa figura que hi ha també en el nostre poble, en aquest cas, avui el tenim el Joan Febrer, on està convidant a tots aquells que són cristians a intentar viure la nostra fe, no la nostra paraula només, sinó també les sacraments. És per tot això de creir, també la parròquia que us estava convidant a la resta de les supletes, i ara avui la parròquia convida tots els cristians a participar d'aquesta Eucaristia, que per nosaltres és l'expressió més noble de tota la nostra fe. I en acabo, i en cap dient que bé, si no ens volem proclamar en el nostre poble una humilitat gran, però amb una convicció absoluta, la nostra fe, que bé, si ho volem sembrar en les nostres diverses famílies que hi ha en el nostre poble, que bé, si sabem respectar la diversitat fins i tot creient que hi ha entre nosaltres, i que bé, si aquells que són cristians volen expressar la nostra fe entorn d'una taula humanística cada dia nostra.